L'Institut Català de la Retina s'ha consolidat com un centre de referència en Espanya per l'atenció d'urgències i actualment al centre es fan més de 120 urgències, atencions d'urgències per dia. A ICR tenim urgències 24 hores al dia, els 365 dies de l'any. A ICR disposem de 5 despatxos d'urgències i d'una consulta de cures. Tenim sempre un metge present, un oftalmòleg al centre i a més disposem de cirurgians localitzables i disposem també de quiròfans per solucionar les malalties que requereixen aquest tipus d'intervencions qualsevol dia de l'any a qualsevol hora.